El Premi SETVA és el primer projecte que va portar a terme la Fundació fa ara 12 anys i és un premi per a artistes amb discapacitat intel·lectual, un premi molt professional que el que vol és avaluar la qualitat d'aquestes obres. Aleshores reuneix un gran ventall de persones que normalment no tenen accés a premis d'art, tot i que alguns d'ells, o la majoria, tenen una inclinació artística molt gran, no? Aquest any hem tingut un rècord d'obres, s'han presentat més de 1.400 obres, el qual ha fet molt difícil la feina del jurat. A una obra la qual el jurat ha quedat fascinat per aquesta composició surrealista, on les mosques i el vermell dels llavis prenen protagonisme de l'obra. Sí, mucho. No me lo esperaba que este año ha quedado primero. Aquest premi fa que les entitats cuidin més els seus tallers d'art perquè veuen lo important que és pels participants. Sentir-se artistes, que és el que volem que siguin. El que em sembla també molt interessant és per la festa que significa per la gent que ha tingut un accèssit, ha guanyat o els que han participat en aquest projecte, no? Per les 3 vegades que he estat a la cerimònia m'ha semblat sempre molt fora de qualsevol expectativa i molt divertit. Creiem que l'art té una part que a vegades es tracta una mica com de frívola, no? Que hi ha poca responsabilitat social i en aquest sentit nosaltres creiem, busquem professionalitzar aquests artistes que puguin exposar a galeries del circuit i igualar-los a la resta d'artistes professionals.